Hola, jo sóc Snow. Avui som 31 de març de 2026. La setmana passada, per la passada del metro, m'agrada les escales perquè repetir, repetir i repetir va quedant. I baixar no és el mateix, perquè baixar és una altra cosa. I el baixar del metro em costa baixar per les escales. Baixant. Baixant no, baixat. I vaig mirar un home. Espera't, és més fàcil. No puc amb la dreta. Em costa molt. Per mi és més fàcil amb la esquerra perquè recolzo més. El home va pujar per la esquerra. És de lògica, però per mi és més difícil. Vaig passar per la dreta. El home va dir, no, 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 tu vas per la esquerra? Segur. Jo vaig dir que gràcies i ho entenc i ell ho entén i no em surt. Ah, bona persona. És... Després és la primavera. M'agrada la primavera perquè no fa fred, no fa calor. El dissabte va canviar l'hora. Dos seran les 3, una hora menys, però és clar. M'agrada la primavera. I per últim, vaig editar moltes coses, però Vegas 17 és molt antic, perquè fa anys, molts anys, i ara vaig editar el nou. És una dada, però em fa gràcia. És clar, és, és clar, què sé. Adeu, que passi bé. I el dijous parlaré d'algú. Adeu.